Bona nit. Estem aquí amb el local del GPS seguint la tradició de TV Sal de donar veu a totes les candidatures que es presenten a les eleccions municipals. Avui tenim el candidat del GPS, Gent per Sal, que és el senyor Antonio Rodríguez. Bona nit, Antonio. Bona nit. Agraït per poder-nos donar aquesta oportunitat de poder expressar-se públicament i poder enviar un missatge una mica als nostres conciutadans i bàsicament serveixi ja per engegar el que és la campanya municipal. Molt bé, hem estat mirant una miqueta aquí el que ens heu passat i sobre dintre del vostre programa parleu de la hisenda municipal i poseu aquí que fareu una auditoria de les comptes real de l'Ajuntament de Sal, poseu. Exacte, o sigui, fareu una auditoria de comptes, però una auditoria real. Què vol dir una auditoria real? Home, nosaltres tenim una cosa clara. En aquest municipi, realment, la majoria de ciutadans té coneixement de que hi ha uns pressupostos, però realment els pressupostos no estan ni clarificats ni res. Recordo que en les últimes eleccions municipals una de les coses que Convergència i Unió va dir que faria també una auditoria i tot això, i nosaltres també ho deien, i al final varen fer una mena de muntatge amb el xaloc que ningú s'avantarà realment les comptes una altra vegada com estava en aquest municipi. Nosaltres apostem per la transparència municipal i una de les coses que sí que si nosaltres tinguéssim opció de poder estar en l'equip de govern, és precisament demanar una auditoria externa, no a nivell xalop, sinó a nivell d'una empresa qualificada, privada, que certifiqués realment on se gasten els calés el nostre consistori i què es pot millorar per revertir-lo, lògicament, a la ciutadania, cosa que ara veiem que es gasten molts de calés en molts puestos, en uns altres no n'hi ha, i per tant entenem que és una certa manipulació dels calés municipals. Per que entenem que tindríem que fer una auditoria, com hem dit, per poder tindre clar on podem actuar i on podem retallar, on podem invertir, no com ho estem fent ara, que no ho sabem exactament. El ciutadà de Sal no té una coneixència d'on se gasten els seus calés. Nosaltres apostem precisament per això. O sigui, per exemple, com corren moltes veus de que no s'estan gastant els mateixos calés en uns barris que altres, o sigui, vosaltres proposeu que hi ha una igualtat de drets en aquest sentit, que no hi haurà saltencs de primera i saltencs de segona en qüestió de pressupostos. Nosaltres no diguem ja si saltem de primera o saltem, nosaltres contemplem ciutadans d'aquest municipi que tenen els seus drets, que paguen els seus imposts, siguin d'on siguin, i que lògicament el que té que fer l'Ajuntament és vetllar perquè tots els ciutadans en el municipi tinguin la qualitat de vida adequada, no certs privilegis com sectors, i que molts de veïns ho coneixen, estan perfectament immaculats, en uns espais supercuidats, i surts d'allà i dos carrers més amunt, resulta que sembla que estem canviant la fisonomia del municipi. No s'inverteix, es diu que se fa alguna cosa, però no, realment la visió general del ciutadà no és aquesta. No és un repartiment equitatiu de lo que diguem dels impostos general. Per tant, nosaltres, si torno a dir, si entrem, nosaltres el primer que farem serà sol·licitar una auditoria pública per saber el que realment podem fer. Molt bé. També en la qüestió de governació i règim intern, poseu que voleu tenir una policia local pròxima al ciutadà per poder garantir una seguretat en la nostra vila. Llavors, com ho voleu garantir això? En primer lloc, augmentant la capacitat de la policia local, posant més policia local. I en segon lloc, una cosa que creiem que és molt important, que és incorporar el que és vigilants de nit, sobretot en els districtes municipals, en els districtes de diferent municipi. Per què? Perquè no és una cosa que inventem, és una cosa que existeix ja en diferents ciutats del rest del país. I tal. Jo recordo que, per exemple, Convergència amb el seu programa anterior va dir escales netes o escales controlades o vigilades. Això ve de Nova York, no fa falta anar tan lluny per fer coses concretes que vegin per la seguretat del municipi i per als ciutadans. N'hi ha molts de ciutats al nostre país que disposen de vigilants que el que fan és que en cada districte vigilen per la nit i automàticament si hi ha alguna incidència, robatoris locals, escales, aldarulls,
comuniquen aquesta incidència a la policia local, a la patrulla pertinent o als Mossos d'Esquadra, i el que fan és intervindre, que són l'autoritat pertinent. Per tant, nosaltres creiem que això seria un mes a més, un reforç, i que donaria una certa més tranquil·litat a el que és a la gent poder circular i estar més tranquil. Creiem i pensem que si nosaltres arribem, això lògicament ho farem. Després dir també que amb el tema de la seguretat, per exemple, ens trobem que ens maquillen que la seguretat de Salt està, diguem-hi, perquè tenim una caserna nova, perquè tenim Mossos d'Esquadra. Això és una enganyifa i es té que dir així públicament. Ens estan enganyant. Què vol dir això? Que ens han fet una caserna molt maca, que ens ha costat 2,5 milions d'euros aproximadament, però que resulta que és una base dels Mossos d'Esquadra. Per la nit només hi ha una persona que fa de vigilància allà. El resto, els Mossos d'Esquadra tenen tota la circunscripció, que sigui Vilablareix, Bescanó, Sant Gregori, Indusió. Per tant, Salt està en la mateixa situació. Però ens diuen que perquè està a la caserna ja tenim més seguretat. És mentira. Això no té res a veure. Què vol dir? Pues el mateix. Per la nit tenim una patrulla només per la nit. Tenim un municipal que està en la caserna. Per tant, la seguretat no existeix. Nosaltres som més partidaris, menys passejar en cotxe i més caminar per als carrers. Senyors, nosaltres apostem perquè la policia sigui propera al nostre municipi, als nostres ciutadans, que estiguin amb els carrers, que estiguin amb els ciutadans, que vigilin que realment estiguin tranquils els parques i els negocis i tal. I això és el que nosaltres proposarem i si lògicament, com diguem, arribessin i la gent els vol fer, nosaltres ho farem. Molt bé. També en urbanisme i mobilitat, digueu que revisareu el pla d'ordenació urbanística. Com ho penseu fer això? Pues realment, d'una certa manera, com ho diguem, modificar el pla perquè realment Salt no se converteixi com s'ha convertit, al nostre entendre, Salt realment ara realment no tenim cap solar ja que podem vendre. Se l'han venut tot. Vull dir, des del Vallvera Sitjà, per exemple, que un dia determinat varen aprovar que en vez de 1.064 vivendes canvien el concepte i fan 1.600, que està equiparat, per cert, o Massó, per exemple, el mateix, vivendes parades, o frigorífics del Ter, o especulació, com havia sortit, que després bueno, va quedar aquí, Gasol. Clar, què hem fet o què fem? Els equips anteriors només han pensat, i en concret de Convergència i Unió, el que pensa sempre és vendre solars per edificar i fer tal. Nosaltres creguem que el primer que tenim que fer és estabilitzar la ciutat, o el poble en aquest cas, perquè els ciutadans tinguin els seus espais, centres culturals, tinguin pues, guarderies, que ens faria falta alguna més, i lògicament, abans de créixer tant a l'engròs, plantejar solucions com puguin ser rehabilitacions de vivendes, com puguin ser millorar els entorns dels carrers, com puguin ser moltíssimes més coses que realment avui per avui no s'està fent. El que s'està fent és pura i dura especulació. L'última notícia la tenim en la premsa. L'equip de govern, aprofitant que venen les eleccions, ens diuen hem arribat a un acord amb la Generalitat de Catalunya i resulta que ens donen 2,5 milions d'euros per poder comprar vivendes socials. Home, jo ho trobo una mica immoral i ho trobem una mica immoral. Comprar vivendes que els veïns normals els hi han tret els bancs i ara en caler públic, sigui de la Generalitat o de l'Ajuntament, resulta que li comprem les vivendes a gent que s'han dedicat a expropiar la gent o fotre-los a fora. Jo crec que l'Ajuntament hauria d'estar molt més de cara a la ciutadania, de cara a aplicar mesures diferents i realment vetllar més per la gent que realment avui dia a Salt ho estan passant molt malament. La nostra política, lògicament, no aniria sobrebasada en l'especulació ni en el menys. Estaria basada més en les persones i intentar millorar aquesta qualitat de vida. I no ens oblidem tampoc de que, és clar, ara també escoltem els socialistes, per exemple, la senyora Yolanda Pineda, el PSC. Molt bé, ara farem i tal, ara s'ho escoltarem i tal. Li recordaré només una frase molt senzilla. La senyora exalcaldessa va promoure a l'Aro que volien derrocar 600 vivendes. Bueno, doncs que us acabi d'explicar si per una banda fa 4 anys volien derrocar Mis Poble i ara resulta que serà la salvadora del municipi. Bueno, nosaltres no estem en aquestes postures, sí que estem més en les postures pròximes a les persones i per tant les mesures que nosaltres aplicaríem serien més pensades a les persones que no en interessos especulatius d'uns i d'uns altres.
Molt bé, veig que també teniu la promoció econòmica d'apoyar el que és el comerç i que fareu un pla d'usos comercials. Com ho teniu encarat, això? Pues molt senzill. Aquí en aquest municipi s'ha parlat sempre d'un pla d'usos, des de la Federació de Comerciants, des de l'Ajuntament, però mai es posen els pilars per poder-lo desenvolupar. Què vol dir això? Pues home, no podem continuar des de l'àmbit municipal o de municipi que vagin baixant contínuament les botigues emblemàtiques del nostre municipi. Això no passa a cap puesto. I a nosaltres es diu que és normal. No, això no passa a cap puesto. Només a Salt. Vol dir que hem de ser conscient de que els que estan gestionant actualment el municipi les és igual. Potser fan més publicitat d'espais més grossos, com pugui ser l'espai gironès, que està molt bé, però vull dir, ningú està en contra que hi hagi un espai gironès o que hi hagi possiblement un Ikea, que es parla tal, ningú està amb això, perquè això crearà, i si no està en Salt, estarà a Fornells o estarà a Girona, crearà llocs de treball, això estem d'acord. Però també hem de vetllar per mantenir els llocs de treball dels comerços del nostre municipi, que tota la vida, en famílies i generacions enteres, s'han sacrificat perquè realment aquest poble estigui com hauria d'estar. Cosa que l'únic premi que tenen és precisament veure tancar el seu veí i tal, i realment no s'ha fet absolutament res. Ens diuen que fan, però és mentida. Només hem de passejar pel poble i veurem realment, des del Torres i Valles, Àngel Guimerà, a qualsevol puesto o plaça a Catalunya, la quantitat de comerços que han tancat de tota la vida i que no hi ha recuperació. Diuen que és la crisi. Bueno, jo conec municipis de molts puestos que la crisi la intenten capellar de diferent forma que aquí. Vull dir, però realment la política municipal que s'ha portat fins ara ha sigut més potenciar les grans superfícies, els grans espais, perquè sembla que queda més bé sortir a la premsa dient que tenim no sé què i tal. Però que realment el que a nosaltres ens preocupa, torno a dir, és la gent, els nostres veïns, els nostres comerços, que no ens oblidem. Encara que siguin, imaginem-se, 200 comerços nous creats com correspon, podem crear 200 llocs de treball. A vegades ens diuen, és que l'Espai Gironès ha creat 600. Sí, vale, molt bé, fantàstic, però són 600 de la província de Girona, saltencs, poquets. Per tant, el que nosaltres, la nostra preocupació, és que realment si tenim un índex d'atur de més de 3.200 persones, vull dir, hem de pensar en començar a crear llocs de treball d'una manera o d'una altra. Si no tenim indústria, d'una altra. Tenim moltes coses positives. L'indret, els espais, tenim multiculturalitat, també, la hem d'explotar i hem de saber desenvolupar-la perquè realment Salt torni a ser una mica com tots teníem en ment i crec que ho aconseguiríem, lògicament, però apostant en nosaltres. Molt bé. I per últim, veig que també impulseu la creació d'un Ateneu Cultural. Quina és la idea que teniu? Bueno, el tema de l'Ateneu Popular ha sigut sempre una mica en discòrdia, no? Nosaltres creiem que la cultura no té que ser elitista. La cultura té que ser per la gent del carrer i tal. Aquí actualment es contempla la cultura, es parla molt de cultura, però es contempla des d'un teatre, d'un altre teatre que és el Canal, que el tenim tancat, per cert, que ens ha costat 5 milions d'euros, d'acord, en subvencions i tal, però 5 milions d'euros. Està tancat, però quan en realitat no tenim ni espais cívics, no tenim, i això parlem sempre d'integració social, però no tenim, la gent en distints barris del poble no tenen ni un espai per ajuntar-s'hi. Però sí que tenim edificis emblemàtics o elitistes. Nosaltres no estem gaire d'acord amb aquest tema. Nosaltres creiem que a Salt fa falta, no pot ser un teatre del Canal, això serà discutible, però creiem que fa falta un Ateneu Popular, que la gent pugui desenvolupar les seves activitats, joves, gran i tal, dintre, però no tan formal. Això sí que ha de tindre un caire popular i ha d'estar una mica controlat per l'Ajuntament, lògic i normal, però a no tindre, com estem, una població de 30.000 habitants que no tenen un espai per poder desenvolupar culturalment les bases, doncs crec que ens falta anys junts per treballar en aquest sentit. Torno a dir, espais cívics. Nosaltres apostarem per als espais cívics. Lògicament, en cada barri i en cada districte. Diuen que és molt difícil. No és tan difícil. És posar-s'hi i buscar indrets que a cada barri es pugui treballar. Ens serviria per coaccionar la gent, ens serviria per fer activitats, ens serviria per moltes coses, però es té que apostar. No apostar als grans edificis, no apostar, gastar molts de milions.
Nosaltres no és el nostre interès. El nostre interès és poder desenvolupar activitats que la gent o espais que la gent del nostre municipi torni a sentir-se còmoda, feliç i contenta. Això és el que nosaltres aspirarem. Doncs molt bé, moltes gràcies per la vostra explicació i us esperem en el debat que organitzarà TV Salt a Les Bernardes. Moltes gràcies. Moltes gràcies.